Pere Talric. Records del Rosselló és un recull compost per una trentena de poemes curts, generalment octaves amb variacions molt diverses, tots ells sense títol, separats únicament per asterisc. Aquí presentem la secció final, que són els darrers 10 poemes, dedicats al Vallespí, la comarca on va néixer el poeta. Records del Rosselló, secció final. Salut cordial, mons de l'Albera, ribes del Tec, vell Vallespí, que engarlandes nostra frontera de festons blaus com flors de lli. Aquí, sonat, ai, sense pare, tingui per bres son llit de mort. A 2 anys no tenia mare, sabeu, una més trista sort. Lo nin se va fer home. Amarga remembrança, lluny de tu, Vallespí, lo destí m'exilà fa més de 50 anys a l'altre extrem de França, on tinc mig oblidat ton sonant català. Digues, conta al teu fill, ma serra estimada, a ton fill qui et sospira en sa presó del nord, lo que t'ha succeït entre eixa temporada. De tos mons, de tes valls, desperta'm lo record. Digues, tes torres esquerdades, Massana, Mir, Cos i Cabrens, han apagat les flamarades que movien tos sometents? I quan l'oratge, en tes alçàries, dels núvols esquinxa el mantel, que els batalls toquen a pregàries, provoquen sempre el llamp del cel? Lo lledoner del meu vilatge, quan jo vaig nàixer era ell molt vell, ha conservat tot son brancatge i fa cada any son niu l'aucell. Encara es veu baix son fullatge, amic dels infants al bressol, volatejar rient imatge, com vespes d'or los raigs del sol. Mentre que les formigues, en ordre de fileres, marxen a proveir-se en estiu per l'hivern i rosseguen amb pena lo blat de les garberes vers lo graner fratern, digues, que també marxen tos rectors, llurs ovelles, per tes aspres senderes cantant i d'un llest peu a cercar pau de l'ànima en les santes capelles de la Mare de Déu? Que eren galants tos joves muntanyols, vius com lluerts, robustos com alzines, ballant gaiment a so de fluviols, damunt llur cap fent saltar les fadrines, o sola a sol, per ells levíssim pes, o per aplecs que en l'aire es daven bes, hermosos rams de roses espellides en llur matí collides. Al murmuri de tes rieres, al dolç xiu-xiu dels faigs, dels polls, dels castanyers, de les sureres, al cant dels grills en los rostolls. Quin ple, quina delícia mera, mirat a nit, per temps suau, sembrant dels estels l'arenera sobre el desert de ton cel blau. Nit estrellada, nit serena, nit amorosa, tan amena, qui no t'ha vist, per ell so trist. I jo podré reveure les tan boniques cales de ta costa escarpada, no quan lo pescador de sa barca malmesa i replega les ales, perseguit per les ones i lo vent en furor, més quan, en l'estiuada, les dames de la plana, als dies de bonança hi van a prendre bany, joioses i vestides de blana i blanca llana, que se diria cisnes jugant dins un estany. O Tec, que són vistoses i fresques tes riberes. La vall teva és d'aquelles que no temen l'olvid. Ella dona a la França les primeres cireres i la neu hivernenca de l'ametller florit. És ella gàbia oberta d'on mai l'aucell vola, i bé que en guapes rimes lo diga un trobador, no és pas el Canigó, més dintre ta vall sola, que en tot temps hi ha flor. Vallespí, dolç sospir, quina alegria! Mon cor somia que un dia hauré per darrer llit 4 lloses del teu granit. Si em nega Déu eixa esperança, si sota un altre cel de França mon jorn suprem ha de venir, de mi conserva est souvenir. No moriré pas de bellesa, ai no, moriré de tristesa, Vallespí, dolç sospir.